Hola, bon dia, Lopederos. Avui ens trobam al centre Porsche d'aquí de Palma. Hem fet l'auditoria ja de protecció de dades, ja hem entregat la documentació. Hem implementat una sèrie de polítiques addicionals de protecció de dades que encara milloraran encara més els seus protocols de privacitat. I avui precisament vos volia xerrar d'una política que per mi és molt important, que s'ha posat de manifest en aquests darrers temps i que és d'obligat compliment, que és la política de desconnexió digital. Aquesta política, que si vos fa una inspecció de treball i no la teniu en marxa, vos poden ploure fins a 7.500 euros de multa. Bàsicament el que ens diu és que fora dels horaris de feina els empleats no tenen per què contestar mails, contestar whatsapps, etc. És una política que també va molt enfocada a la conciliació de la teva vida privada. Així que si no la teniu, ja ho sabeu, és important posar-la en marxa. I res més per avui. Salut i fins aviat!